Hola, avui us parlarem de lo que és el sistema de seguretat com a complement de l'esquí de muntanya. Mira, començarem per los ARBAs. L'ARBA, que són les sigles en francès d'Aparell de Recherche de Víctimes d'Allau, és una eina molt, molt important perquè, encara que no sap greu a vegades de gastar-nos els diners amb coses que no utilitzem, és un traste que ens pot salvar la vida la nostra i la del nostre company. En principi, veureu que al mercat hi ha molts ARBAs per triar. Hi ha uns que són més sofisticats i altres més senzills. Un ARBA té que ser molt intuitiu. Penseu que, vull dir, quan anem amb una avalanxa estem en un moment bastant delicat, no? Bastant nerviosos. Aleshores, l'ARBA ens té d'ajudar al màxim. Un ARBA té que ser molt intuitiu, que vosaltres el feu servir molt, molt fàcilment i que ell ho faci pràcticament tot. Una vegada que l'ARBA ja no s'ha trobat a la víctima, ens farem servir de la sonda. La sonda és l'instrument que ens farà trobar el punt exacte on hem de cavar. Dintre del mercat hi ha molts models, diferents llargades, diferents gruixos i materials. Normalment les sondes són amb alumini i amb un sistema de muntatge molt ràpid. Per treure de la neu a l'accidentat, ens farem servir de la pala. La pala és una eina molt important. Si no porteu una pala, treure de la víctima amb les mans és impossible, pràcticament. Si la neu està compactada, ja veureu que inclús amb l'esquí ni res, no farem feina. No ens servirà de res haver-ho trobat amb l'ARBA, la sonda, i després no ho podem treure perquè, ja dic, amb les mans és impossible. Dintre del mercat trobareu una gran selecció de models. Hi ha pales més amples, més estretes, diferents materials, alumini, carbons. Hi ha pales molt lleugeres, però que potser no siguin tan resistents. Hi ha pales més sofisticades, que són més fortes, però potser que pesen una mica més. Una peça important a tenir en compte seria la motxilla. La motxilla específica d'esquí de muntanya ens ajudarà a portar tot el material molt ben classificat, amb un accés molt ràpid, i després són motxilles que s'adapten molt bé a l'esquena i eviten a la baixada moviments raros que ens poden desequilibrar. Dintre del mercat trobarem diferents tipus de motxilla. Des de les motxilles, vull dir, de competició molt lleugera, motxilles tradicionals amb diferents litratges i motxilles adaptades pel rescat amb obertures molt ràpides. Un element que a vegades no considerem com a material de seguretat serien els crampons i el piolet. Encara que pensem que no els utilitzarem, a la muntanya mai sabem el que ens podem trobar. I recordeu que aquí a la botiga estem per aconsellar-vos a triar el millor material que s'adapti a les vostres necessitats.